Jugar a crear noves geometries humanes és l'abraçada entre el risc físic i la ingenuïtat de l'ànima. És geometria d'emocions. La companyia Psirc va ser responsable d'omplir la serreta amb l'espectacle Acrometria. Tres persones que es relacionen en un espai escènic intentant ser el més sincers possibles amb ells mateixos i amb el públic. I el resultat és aquest espectacle una mica, no? La primera cosa artística que vam fer després d'una formació. Sí, també, o sigui, no vam fer la formació junts i ens hem trobat, diguem, per circumstàncies més de la vida que laborals. O sigui, hi ha companyies que surten d'escoles. Van començar sent dues persones, però després de fer un espectacle al carrer van formar aquest trio. És la posada en escena del que porten dins cada un d'ells. En 50 minuts ens transporten al seu univers espectacular, lleuger i profund.